Grappa, cetta. Bon Nadal! Molt bé, un aplaudiment! Molt bé, la tornem a fer? Vinga, va, que jo també cantaré. M'ha agradat molt, eh? Sí, ho ha fet molt bé, tornem. Alegra't, panxeta, que Nadal ja ve. Menjarem sopetàs i neules també. Bon Nadal i petonets! Bon Nadal a tothom! Vol baixar? Bon Nadal, molts petonets! A veure, l'Aina també els petonets? Molt bé, bon Nadal! Molt bé, bon Nadal!